ja he dit que quan estic en el científico no està bé fer una carrera rental, però dic, no, que va, timón científico, lo de la universitat casi és timón científico, perquè tenen una estratègia, que la van a veure. Mira, això va ser publicat per El País. Això va ser publicat per El País. Al voltant de uno de estos manifiestos de los abajo firmantes que recolzen de totes les universitats estrangeres, recolzen les nostres afirmacions, la nostra demanda dels papers de Salamanca o la nostra demanda, tot mentira. Perquè ara jo me'n vaig de les universitats o agarres esta llista i vaig agarrar quan vaig sí, ja fa uns doctors, i agarres els noms i la majoria estos son lectorados en universidades internacionales. Han treballat, porten dos segles treballant, És una tàctica que ni Hitler, ni Stalin, ni Mussolini juntos. Tots junts no han arribat al grau de perfecció de la International Network, la red internacional que han creat. Jo dic, a veure els noms, mira, Ávila López, Carmelo Barberá Fort, Ricard Borrell, Patricia Benís, Maura de Bernadot, Pies Bernat, J.M. Beltrán, Ávila López, és a dir, que són, jo les llamo las carreras Juan Palomo. Yo me lo hizo y yo me lo hizo.